Bon dia, benvinguts a aquest nou capítol. Aquí fotia un fred a l'hòstia, però tot i així vam anar a veure els Cherry Blossoms, que estaven molt macos. Aquest és l'Edgar, és un col·lega que vam conèixer a l'avió i amb qui faig plans quasi tots els findes. Tinc la sort de fer-me uns esmorzars tremendos, perquè als de casa els hi mola fer pastissets. I aquest és el meu lloc preferit de la casa, on puc estar sola quan ho necessito o connectar amb la natura. Estava preparant ja pel dia del Cherry Blossom, que és un superevento aquí, es veu? Però primer uns croissantets per esmorzar. A dónde fueron? Voy a ver que en las calles. I al final d'aquesta setmana, per fi, va arribar el moment. Go get your husband, baby!